Sí, consellera, jo malgrat que ha sortit i he llegit un comunicat teòricament consensuat per tot el govern i 3 companys de ràdio li han preguntat, encara no he entès el tema del Palau. És a dir, la pregunta és, vostès estan disposats a que la Generalitat acusi el cas Palau o demani el reintegrament dels calés aquests de Convergència que estan pendents? Jo li pregaria concreció, és a dir, segurament sóc jo imbècil, però no em torni a llegir el comunicat, o sí o no, ja li dic jo. És que jo crec que la premsa no m'ha entès res. Vostè ens ha llegit un comunicat, 3 companys de ràdio li han preguntat, hem tornat a insistir i no ens ha aclarit la qüestió. I segona, quan parla de sabotatge per l'aeroport, a què es refereix? És a dir, els treballadors sabotegen, l'Estat saboteja, perquè clar, parlar de sabotatge és molt fort, una cosa és incompetència i l'altra sabotatge. Bé, no he llegit cap comunicat, he fet un posicionament del govern, insisteixo, no és un comunicat, sinó que és un posicionament del govern de la Generalitat, i ho lamento molt, potser si fins ara no ho he entès tampoc ho entendrà ara, però insisteixo i em ratifico amb la voluntat d'aquest govern, un cop hi hagi sentència, un cop s'acreditin els fets, de perseguir, de rescabalar fins l'últim euro davant de qui sigui, a present i a futur, si hi ha un impacte sobre l'interès general. Aquest és el nostre deure, és la nostra obligació i és la nostra responsabilitat, amb el convenciment que estem defensant els interessos del Consorci, que s'ha fet abans, que es continua fent ara i es continuarà fent en un futur. També quan finalitzi aquest procés i existeixi una sentència que ens aporti una mica més de llum al respecte. Però com a govern de la Generalitat i com a part integrant del Consorci hem en tot moment defensat els interessos del Consorci i reclamat aquells diners els quals poden correspondre al Consorci del Palau de la Música. Jo crec que és molt senzill. Però, consellera, perdoni que insisteixi, quan hi ha sentència és cosa jutjada. Vostès, si tenen intenció de reclamar alguna cosa, és a dir, jo ja entenc que vostè forma part del partit al qual teòricament se li han de reclamar els calés, però és que si vostès han de reclamar uns calés que són públics, ho han de fer ara, quan hi ha un judici. Vostè no pot al·legar que quan hi hagi sentència ferma ja farem alguna cosa, perquè després em pot al·legar ara anirem al Suprem, anirem al Constitucional, anirem a Estrasburg, el que sigui. Vostès, si volen quedar bé davant l'opinió pública amb el tema cas Palau, si han de fer alguna cosa, ho han de fer ara. No fem res per quedar bé davant de l'opinió pública. Reitero, aquest no és un posicionament meu, és un posicionament de govern. Si la sentència ho acredita, es prendran totes les accions necessàries, insisteixo, i davant de qui sigui, pel rescabalament dels recursos econòmics que s'hagin vist afectats.